José Venancio ha estat aquest cap de setmana a Andorra. L'actual director tècnic del futbol sala de la Federació Espanyola va estar, acompanyat del director tècnic de la Federació Andorrana, Eloi Casals, avaluant la FAF sobre l'organització de la primera promoció del curs d'entrenador UEFA Futsal B. Poquito a poco está volviendo otra vez a darle importancia al futbol sala, no solo a la federación, sino también empieza a haber más clubs y se empieza a trabajar la base, porque ese es el único futuro que hay, poder empezar a trabajar desde abajo y poder empezar a construir jugadores. Y por otro lado, la clave para poder construir esos jugadores son los entrenadores. Entonces, el hacer cursos de entrenadores, el conseguir que el nivel y la formación de los entrenadores crezca, va a hacer que también el futsal crezca en Andorra. Molt contents, no?, de la visita que ens va fer el passat diumenge per controlar una mica, doncs, tots els continguts i el que s'havia fet a la primera promoció del curs UEFA Futsal B, i sobretot agraïts de l'interès que va mostrar per venir i col·laborar amb nosaltres. Venancio, en el seu càrrec d'instructor UEFA, ha pogut controlar, avaluar i supervisar en primera persona que la FAF compleix els requisits marcats pel màxim organitzador del futbol i futbol sala europeu en matèria de formació. L'exentrenador compta el seu palmarès amb 4 Eurocopes i 2 finals del Campionat del Món.